Bon dia, agrair en primer lloc als mitjans de comunicació l'haver assistit i haver donat resposta a aquesta roda de premsa i agrair als companys del grup municipal, a Charo i a Filo i a l'executiva local del PSPB de Benicarló per haver-me convidat a aquesta roda de premsa en la mesura en què mostren la seva sensibilitat en aquesta matèria que afecta a milers de valencians i valencianes, a veïns també d'esta comarca i d'este municipi, a tot arreu de la comunitat valenciana, com és l'impagament de les ajudes a la vivenda, perquè és un tema prioritari tant en les Corts Valencianes per al grup socialista com per a la direcció del partit, per al PSPB i per al seu secretari general, Ximo Puig, que ha ficat l'accent en aquesta qüestió i per això que hem encetat una campanya també des del partit per anar denunciant i explicant tot arreu de la comunitat valenciana aquesta estafa que ha comès la Generalitat Valenciana en milers de ciutadans d'esta comunitat que, com bé ha dit Charo, un dia van confiar de bona fe en la Generalitat Valenciana per adquirir una vivenda protegida, per alquilar una vivenda protegida o per a portar a terme una actuació de rehabilitació en la seva vivenda i 4 anys després la Generalitat Valenciana encara no els ha pagat. Nosaltres estem treballant aquesta qüestió de la mà de la plataforma dels afectats per els impagos de les ajudes a la vivenda. Està organitzada des del punt de vista de la comunitat valenciana i també en les diferents províncies i se va començant a instaurar en les comarques i municipis de la comunitat. I hem de dir, com a primera qüestió, que després de 2 anys que venim preguntant-li a la consellera Bonich per aquest deute, finalment, a data de 26 de novembre de 2013, hem aconseguit la relació del deute municipi a municipi de la comunitat valenciana. La qüestió és que hem tardat 2 anys perquè la conselleria tenia tots aquests expedients en un caixó. Ni siquiera sabien quin era el volum de deute i quin era el volum de persones afectades, és a dir, eren uns expedients que estaven absolutament oblidats per part de la Generalitat Valenciana. Nosaltres fa 2 anys que vam preguntar, se'ns va contestar d'una manera molt genèrica i al final, per la pressió del Partit Socialista i per la pressió de la plataforma, han tret els expedients del caixó i ens han ordenat i ens han passat la relació del deute. El deute en la comunitat valenciana és de més de 220 milions d'euros i estan afectades 30.000 famílies en tota la comunitat, perquè en cada vivenda no és només una persona, sinó que n'hi ha en principi una unitat familiar. D'aquesta quantitat, 137 milions d'euros és deute de xeque vivienda, és a dir, aquelles persones que van optar a una subvenció per adquirir, comprar una VPO. 77 milions d'euros és deute d'ajudes a rehabilitació i 3,5 milions d'euros és de deute en matèria d'ajudes a alquiler. Concretament, en la comarca Ports Maestrat hi ha 343 famílies afectades per els impagos i se deuen 3 milions d'euros. Concretament, en el municipi de Benicarló, les famílies afectades són 28 en els 3 conceptes, xec vivenda, alquiler i rehabilitació, i el deute ascendeix, com ha indicat Charo, a 120.000 euros. Concretament, d'estos 120.000 euros, en la línia de lo que és també la tònica de la província de Castelló i de la comarca, el deute principal és en matèria d'ajudes a la rehabilitació i concretament el deute és de 83.000 euros i hi ha 10 famílies afectades per els impagos en matèria de rehabilitació. En matèria d'alquiler, són 17 les famílies afectades per els impagos i el deute ascendeix a 26.000 euros. I en matèria de xec vivenda, en principi només hi ha una família afectada, però l'import és major perquè són 11.280 euros, perquè les ajudes de xeque vivenda, normalment, al ser de compra de vivenda, són superiors a la resta de conceptes. Concretament, en la comarca, la quantitat indicada de 3 milions d'euros se desglossa de la següent manera. En matèria de rehabilitació són 2 milions d'euros el deute i 216 famílies afectades. En matèria d'ajudes a alquiler, 80.000 euros, 54 famílies afectades. I en matèria de xec vivenda, 667.000 euros i 73 famílies afectades. Evidentment, el que evidencien aquestes xifres
són el que venim denunciant des de fa molt de temps els socialistes i és el relat del caos que ha existit en la Conselleria de Vivenda durant tots aquests anys. Vull recordar que des de març de 2009 que no se paga i, per tant, aquest deute porta 4 anys arrastrant-se i no s'ha donat ninguna solució. No n'hi ha voluntat política per part de la Conselleria de resoldre aquesta qüestió. Denunciem la incompetència i la ineficàcia de la consellera Bonich, del Partit Popular i del president Fabra, que donen l'esquena a les persones afectades i per això demanem la dimissió de la consellera Bonich, perquè a hores d'ara no ha sigut capaç de donar una resposta justa a aquestes persones. Concretament, aquest deute que hem relatat, hem de dir, com vam denunciar ja el Partit Socialista fa 2 anys, i ara ho ha ratificat el síndic de Comptes fa un mes en el seu informe anual, la plataforma li va demanar i ell se va comprometre a auditar aquestes ajudes, aquesta línia d'ajudes, i el síndic ha dit en el seu informe per escrit que no les ha pogut auditar perquè aquestes ajudes no tenen el reconeixement comptable que correspon. És a dir, no estan reconegudes en Hisenda és més de 220 milions d'euros que se deuen. Per tant, nosaltres, com ja vam fer en el seu dia, anem a tornar a presentar una proposició no de llei en les Corts Valencianes demanant el que demana la plataforma. En primer lloc, reconeixement comptable del deute. És a dir, estos expedients, este deute no pot estar en un caixó perquè ni siquiera és deute. I per tant, el primer que hi ha que fer és el reconeixement comptable. En segon lloc, demanem un calendari raonable de pagos que se consensue en la plataforma d'afectats pels impagaments. Sabem que això no se pot pagar d'avui per demà, lamentablement, malgrat que és un deute que s'arrastra conscientment any rere any per part de la Conselleria perquè s'estaven donant més resolucions de les que estaven consignant en el pressupost. Per tant, ara, arribats ací, demanem un calendari raonable de pagos en anualitats. I per últim, demanem que se pague en el fons de liquiditat autonòmic, és a dir, que se pague aquest deute en el FLA. Considerem que és responsabilitat única i exclusiva de la Generalitat Valenciana i que se té que donar una resposta i, per tant, pensem que el FLA és una via per a poder tindre recursos econòmics per fer front a aquest deute. De la mateixa manera que anem a presentar una PNL en les Corts Valencianes, també hem preparat una moció que anem a presentar en tots els municipis de la Comunitat Valenciana, perquè en tots els municipis de la Comunitat Valenciana n'hi ha afectats, i en tots els municipis, en la mateix tenor que anem a fer en les Corts Valencianes, anem a presentar aquesta moció on hi hagi presència del grup socialista, tant en el govern com en l'oposició. Diem que la Conselleria no té voluntat política perquè a hores d'ara ni ha reconegut el deute ni ha fixat un calendari de pagos i l'única quantitat que ha previst en el pressupost de 2014 per a pagar aquest concepte és una línia de 149.000 euros, quan el deute és de 220 milions, per pagar a 27 persones que van adquirir o van ser titulars d'un dret al xec vivenda i van demanar l'anticipo d'esta subvenció al banc. Per tant, és la pressió dels bancs els que han fet que hi hagi alguns pagos puntualíssims i que s'habilita una línia de 149.000 euros que considerem, i també la plataforma ho considera, absolutament raquítica i ridícula. Per tant, el Partit Socialista anem a continuar treballant junt amb la plataforma, per això hem habilitat en la web del PSPB, tant en el País Valencià com a la resta de municipis, un vincle directe en la plataforma d'afectats pels impagos, perquè ahir tots els ciutadans poden accedir, també ho farem així al municipi de Benicarló, per a que la gent afectada pugui accedir directament a tota la informació, perquè ara la plataforma està iniciant també la possibilitat de recórrer a la via judicial i ahí trobaran directament altres persones afectades, se podran informar i ahí nosaltres sí que donem aquesta finestra directa amb la plataforma que està organitzant-se. Primer, perquè també hi ha que saber que aquestes ajudes als 4 anys poden prescriure, segons indica la llei d'Hisenda Pública, i per tant hi ha que fer un escrit a la Conselleria, ajuntar la resolució, hi ha possibilitat de queixa al síndic de Greuges, al síndic de Comptes, i evidentment aquesta informació té que estar a l'abast de totes les persones afectades i nosaltres per això obrim aquesta finestra a través de les noves tecnologies, a través de la nostra web, per a que la gent pugui accedir i informar-se.